diverses qüestions i intento no allargar-me molt perquè veig que hi ha una sensació generalitzada de que estem parlant massa. Sobre l'executat, vostè ha respost unes dades que li hem donat en relació a l'executat. La documentació que ens han entregat estat d'execució a 1 de desembre o 30 de novembre és de la partida de 390.000 euros, que havia consolidat 185.000, 40.000 sol·licitats i autoritzats, i quedaven 165.000 d'aquesta partida que ni tan sols s'havien sol·licitat. Aquestes són les dades del pressupost executat. En tot cas, que s'hagi executat en aquest període, no ho sé, o ens enganyen, o ens enganyen directament, ens enganyen. Clar, una de dos, si la poca informació que ens donen diu el contrari que vostès diuen, també entenem per què no ens donin informació normalment, ni documentació, perquè normalment acaba contradient el que vostès afirmen. Clar, aquest és el problema. Segon lloc, polítiques d'habitatge. Portem 2 anys parlant de l'acabament de l'escala i ara colem el projecte. Mira, projecte, actualització del projecte. Actualització del projecte. De la gestió urbanística, i a més parlar que nosaltres vam governar fa molts anys perquè fa aquest estrany lapsus de desmemòria dels 16 anys que vostè va estar al govern gestionant urbanisme i s'oblida de tot el que va passar i de les responsabilitats que té el seu govern de l'any 99 al 2013 de la situació de les urbanitzacions. La veritat, em sembla que és d'un estat de desmemòria i d'incapacitat per recordar què és el que ha passat en aquest municipi, que explica també la tranquil·litat amb la que ho diu. De totes formes, ja l'accepto. Nosaltres estem instal·lats en el no, si és el que a vostè li agrada repetir una vegada i una altra, malgrat els percentatges de vot de sí en aquest ple nostres superen el 95%, però com de mates tampoc anem bé al govern, segueixen dient això d'instal·lats en el no. Però vostè sap en què està instal·lat? Vostès van estar al govern 1 any i mig i no van fer res. La resposta a absolutament tot és 18 mesos, que en un lapsus de 20 en què vostès han estat al govern, 18 mesos que Convergència i Unió i Unitat Municipal Nou van estar al govern. Aquesta és la resposta a absolutament tot, la que explica que vostès no facin res. Res. La resposta és 1 any i mig que aquestes 2 formacions van estar al govern, assumint un ajuntament en estat catastròfic. Catastròfic. La realitat és la que és que no hi havia ni un duro per invertir. Ens diu, per què no van invertir? Perquè no hi havia ni un duro, catastròfic. Li haig de tornar a recuperar com estava Garraf Promocions quan s'entra, com estan les arques de l'Ajuntament, si us plau. Portaven 2 o 3 anys amb pressupostos prorrogats, incapacitat total del seu govern ni tan sols de fer proposta. Miri, en això li reconec, hem avançat. En els últims 6 anys és la primera vegada que el Partit Socialista, com a mínim, porta una proposta de pressupost al ple. Anteriorment no ho havia fet. Bueno, està bé. Està bé. Després ens parla del Consell Comarcal. Miri, jo no soc conseller del ple del Consell Comarcal. No sé, ja que tot ho està fent des d'allà, potser que traslladem al ple el Consell Comarcal. Jo què vol que li digui? El que li estem dient és què fa l'Ajuntament, no què fa el Consell Comarcal. Li diem que complementi el que estigui fent el Consell Comarcal des de l'Ajuntament. Li diem que assumeixi que si creu en el desenvolupament del sociosanitari i aposti també com a Ajuntament. No esperi només que caigui el FEDER, que caigui allò, que caigui del Consell Comarcal, que Europa ens dongui, que Europa passi. No, que vostè assumeixi, si realment té els ingressos que té i té les capacitats econòmiques que té, que les fiqui sobre la taula per desenvolupar aquelles línies prioritàries que vostès creguin o que el conjunt del plenari cregui. No ens parli del Consell Comarcal. Digui què està fent vostè aquí a l'Ajuntament. En tot cas, i per anar tancant, i en resposta també a Fem Poble, li podem donar totes les voltes que vulguem, podem sentir-nos més ferits o menys ferits per una acció o per l'altra. La qüestió que nosaltres posem sobre la taula, li agradin o no, és que entenem que estan acordant un suport al pressupost que és totalment legítim des de la seva formació, però que correspon a un seguit de compromisos que no es consoliden ara, que no formen part d'aquest pressupost. Hi ha dues partides, una sense cap explicació i l'altra que ja ho veurem. Això són els 2 compromisos que vostè diu que troba en aquest pressupost. De tota la seva llista n'hem trobat 2.
La meitat hauria de ser exigència al govern que les desenvolupi. Ja ho hauria d'haver fet. I l'altra meitat les deixarem, que ja veurem què passi amb el pla de reactivació a la primavera, si és que arriba la primavera. Era això el que ens causava sorpresa o entristiment, o diguem-li com vulgui, amb l'expressió que vulgui. Gràcies.